Joan. Mira, Mira, que yo calla. así- Mira, y yo te mate esta y conté 20. Mira, Joan, jo truque i retruque. Saps què vull dir? Maria, no, deixa'm córrer. A veure, no cola. Aquestes cartes que Realment estem no cola. veient i aquestes il·lustracions tan xules tenen una motivació. I aquesta motivació és un joc de cartes molt interessant que tindrem ocasió, de fet, d'explicar-los i detallar-los en companyia dels seus creadors, que l'han fet en el confinament. Ho han fet en el confinament. Mireu, Molt xules. i té molt Quant que de veure calor. també amb el programa que em diu avui, amb Però, la clar, Emiliana, amb no estem l'Horta. jugant al truc. No estem jugant al truc. No, Ni no cola, tampoc. mira, és que no volem seguir fent el ridícul, De fet, es diu... Mira, mireu, anem a assenyalar-ho. Mira, ensenya, Mireu, Joc mireu. de l'Horta. El Joc de l'Horta, una iniciativa superxula que de seguida tindrem ocasió de conèixer com es fa. Però mentrestant, mentre arriba aquest moment i arriben els experts perquè ens ho conten bé, naturalment, el que farem és anar-nos-en precisament a veure un reportatge que ha elaborat la nostra companya Cíntia i que parla d'uns xics de Sant Antoni de Benaixeve, a tocar de la ciutat de València, que cultiven per a portar-los directament el producte a taula. Ara sabran per què. Mireu, i ara sí, que tenim els creadors des de Joc de l'Horta que estàvem veient, a Carolina i Miguel, benvinguts, que és un joc molt original i que també pretén sobretot posar en valor la faena que fan els llauradors, els agricultors i les agricultores, veritat? Sí. Efectivament. De fet, nosaltres diguem que els llauradors del joc són els superherois perquè tenen superpoders. I ens ensenyareu com es juga, no? Perquè Joan i jo Una estem miqueta ahí per fent el damunt. canelo. Nosaltres som molt inútils fent el bobo. Estàvem fent el bobo, sí, però ja sabeu que a la tele també hem de fer una miqueta de show. Però ara conteu-nos una miqueta en què consisteix realment el joc, com se pot jugar? Bé, doncs, el joc és molt senzill, solament fan falta 6 cartes per persona i consisteix en anar fent créixer les plantes al teu propi hort i després collir les hortalisses. Perquè al remat el que hem d'aconseguir, si no ho he entès jo malament, pel que m'heu explicat, és aconseguir acumular 3 collites, diguem, no? Sí, 3 collites, Una, exacte. 2, 3 collites. Però no- El que acumuli 3 collites guanya la partida. Però ara bé, Clar. hi ha dificultats, no? Sí, no és tan fàcil. Ja saben que l'agricultura és complicada i més és l'agricultura ecològica i bueno, doncs tens l'atac del poll, tens l'atac del caragol, te pots Clar. defensar en la paella. Bueno. Si vos sembla Com bé, la vida mateixa, clar, criden molt el poll- l'atenció, les cartes són molt colorides, anem agarrant Molt algunes vives. quantes, les veurem, així tenim ocasió de veure precisament, són precisament les cartes, les il·lustracions, Sí, no? que els les ha originals. fetes una il·lustradora valenciana. Sí, les ha fetes Eva Escamilla, que ella és artesana, és especialista en pintar mocadors de seda i les ha fet exclusivament per al nostre joc. Ja veiem així algunes d'elles, expliquem una miqueta què signifiquen algunes d'elles. Per exemple, les que tenim així en el quadret, si te vols assomar una miqueta, pots guaitar-ho tu. Bé, bueno, tenim el fur de collita, la carta del fur de collita, que bueno, tu a la millor... Per a què et serviria aquesta carta? Bueno, és Sí, enmig del joc. És una carta que als xiquets els agrada molt, perquè és molt divertit, que potser un altre ha fet tota la feina i arriba en esta carta, en el fur de collita, i li prens la collita. Tenint en compte que són 3 collites les que has d'aconseguir, si n'has aconseguit 2 i algú li ix, per exemple, la carta del fur de collita, pot aprofitar-la i furtar-te aquesta collita que tu t'has currat. Ah, no? bandido, no sap ni res. Sí, si allà arriba... Clar, com en tots els jocs de cartes, n'hi ha unes que són més valuoses, les altres que serveixen per a bloquejar per a el teu això, contrincant. que en I els jocs de quines cartes altres està més molt bé. tindríem? Sí, ja estàs, tu estàs veient Però en sempre, la vida real, no. fent ahí el parany. Pensant malifetes. Sí, pensant maldat. Joan sempre pensa en maldat. Quines altres cartes Bueno, tindríem? home, com vos hem dit, el llaurador i la llauradora serien com les cartes que són comodins, ens serveixen per a substituir qualsevol altra carta i es defensen dels atacs, tant del poll, com del caragol, com del fur de collita. Alça el poll, que el veig El per poll allà, és molt alça el bonic. poll, On és està el groc. poll? Està allà. Alça el poll, que em fa molta gràcia. Mireu quina carta tan estupenda és el poll. Està en aquests moments Maria mostrant-la. Escolta, què dius el poll? Si tens el poll, què passa? El poll se pot menjar la planta, però si tens una marieta, que la tenim per ahí també en la taula, On està la Marieta? Ah, mira, la Marieta. Que té un poder sobre el poll, no? Que tens una Marieta així aguantant la Marieta. Una marieta que aguanta la També. marieta, que aguanta un poll I se la també. protegeix. Clar, és que el poll és molt guapet a nivell del dibuix, però... Però ja sabem que és xungo. Sí, En fi, això. tota aquesta iniciativa que és superxula, tant de bo tinguérem temps, òbviament, per a mostrar a tots els espectadors i espectadores com es juga en realitat, tot i que ja ens fem una idea, no?, de com va la cosa. Clar, tot això, com va sorgir? Perquè vosaltres formeu part d'una associació, Sí. no?
Bueno, nosaltres som Horta Viva, ell va ser el primer que va fundar Horta Viva, i se dediquem a fer turisme. Bueno, Miquel pot explicar-lo millor que jo. Bueno, fem activitats turístiques i educatives al voltant de l'Horta de València, des de l'any 2009. I bueno, en el confinament se podeu imaginar que molta feina no teníem, no se mos donen bé els anys de pandèmia. Sol passar això. No, però vau estar molt creatius, Com que no... Clar, però bueno, ahí va ser Carolina i sobretot la seva parella, que els varen pegar al coco i un dia me cridaren i em varen dir, Miquel, mira lo que hem creat. Jo que no sé què dir que no... Tot això, entenc pel que estàs dient, que se vos va ocórrer, clar, quan estàveu allà, a casa, tancats com tot el món, naturalment, el desfici vos va treure aquesta cosa tan estupenda. Sí, nosaltres ja portàvem temps fent tallers en els col·les i fent activitats per a xiques i havien intentat ficar en pràctica algun joc però sense massa èxit. Així que com teníem temps durant la pandèmia, començarem a cavilar, a pensar a veure com podíem millorar les activitats que ja teníem fetes. I vaig dir això. I ho vau canalitzar ahir en una creativitat. Clar, sí, és una cosa que tenim nosaltres dos i Miguel Ángel, que és el tercer membre de l'equip, que som supercreatius. Ja ho veig que ho heu plasmat així. I a veure, ara mateix, si ens estan veient, bona vesprada, Carolina, com poden fer-se en una baralla de cartes en aquest joc de l'Horta? Nosaltres tenim una tenda online, el Mercat Horta Viva, i en la nostra web podem comprar, en la web de Mercat Horta Viva, podem comprar el joc també a la web del Joc de l'Horta, www.jocdelhorta.com, i també en la nostra web tenim tot un llistat de les tendes col·laboradores arreu de la comarca d'Horta Nord i d'Horta Sud, i també podem comprar-les de forma presencial en tendes offline. Mira, ja ho tenim clar. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Molt important, pot jugar tot el món, no? No és excessivament complicat. Poden jugar criatures fàcilment. A partir de 6 anys. A partir de 6 anys, que és que ho passem bé tota la família i damunt també fomentem i posem en valor el treball dels llauradors, agricultors i les agricultores. Moltíssimes gràcies, de veritat. Agraïts estem de que hàgiu vingut. Molt amables. Moltes gràcies. I ara, si ens sembla bé, abans d'anar-nos en el nostre habitual àlbum de fotos, volem fer una ulladeta al cel per a que vegin este bòlid que, de fet, travessava el cel de Castelló.